¿Coneixen vostès la cervesa de xufa? Els egipcis ja bullien les xufes en cervesa feta d'ordi i nosaltres hem estat fent proves, al final hem aconseguit este producte que és una combinació d'ordi, forment i xufa. I el iogurt de xufa? Aprofitant-nos dels beneficis que té la xufa, li hem afegit el benefici del bífidus i hem tret un iogurt. Ambientada com una horxateria antiga, esta fira ofereix tota la gamma de productes amb denominació d'origen xufa de València. Esta fira va servir per a promocionar-la, però també per a divulgar totes les propietats que té, com se cultiva, on se cultiva, de quina manera. Tenim olis corporals, olis de massatge, sabons, tenim moltes llepolies, tenim mermelades, tenim mel amb xufes, el licor d'horchata i mel d'azahar. Primera mostra agroalimentària ací al Màser al Museu de l'Horta. A més de disfrutar dels productes de denominació d'origen xufa de València, hem vist tot tipus de maquinària agrícola. Sirve para que las chufas se vayan al camión y lo que hace es quitarle la arena. El resultat final del procés, el producte estrella, la refrescant horchata de xufa.